per fi tornem a recuperar la Flor de Maig després de 25 anys d'haver-la tingut. Jo crec que sigui, des del 31 de maig, que d'alguna manera tenim aquesta ànsia de tornar a recuperar la cooperativa. Una cosa molt reivindicada des de fa molts anys i que d'alguna forma tot el poble s'havia fet seva. Per tant, alegria de tornar-se una altra vegada dintre de la dependència. I sobretot a veure si ara podem aconseguir que això tiri endavant, aconseguir que això es recalifiqui, que sigui de propietat municipal, que el propi barri la pugui disfrutar i que, bueno, que tota la gent que d'alguna forma té ganes de fer coses i activitats es pugui fer en aquest lloc. Acondicionat, no abandonat com ara antes fins ara. Doncs molta alegria de veure els col·legues de Poble Nou que recuperen un espai propi que forma part de la memòria del que això en el seu temps se'n va dir la Manchester de Catalunya. La memòria obrera i cooperativista de Barcelona és molt important que revisqui i que revisqui amb gent que té ganes de tirar endavant nous projectes i donar un nou sentit a aquest lloc i a aquest local. La reapertura de l'Ateneu La Flor de Maig em sembla impressionant. Em sembla un moment històric, estic ple de goig, m'encanta realment que totes les associacions, tots els grups que estiguin aquí donant-ho tot, perquè això és un espai que s'havia d'aprofitar pel barri, pel moment històric que estem vivint, per la història que té la Flor de Maig, i em fa molta il·lusió veure tot aquest jovent i tota aquesta gent lluitant per aconseguir que aquest espai, que l'espai La Flor de Maig, sigui del barri i sigui de tots. Em sembla genial, en primer lloc. Em sembla un procés molt interessant de barri i de gent i molt bonic que puguem estar aquí inaugurant. Em sembla que si la gent li expliques un projecte amb cara i ulls, la gent confia i ve directe. I m'agrada que tinguem aquesta sensació que quan expliquem un projecte des de Poble Nou, la gent Li atrau. Tenim. Què és el que et sembla aquesta reapertura de la Flor de Maig? Home, és estupendo, és recuperar un espai pel barri en el qual es poden fer moltes coses i ens podem trobar tots, que això és lo essencial. Com veus la quantitat de gent que ha vingut? Pues, gratament sorpresa, la veritat no m'ho esperava. Està molt guapo. Una gent maca. Molt, molt. Me he enterado porque estaba en Cambias. En Cambias me han avisado de que se iba a hacer esta... Bueno, esta reapertura. Y aquí me he venido. Yo soy de Baicarca. Y bueno, digamos que voy a pasar unos días de vacaciones. Y todos los días que haga falta aquí. En este barrio que es precioso. La comida ha sido genial. Bueno, ya se sabe, bueno, las mujeres de la cuina trabajan que te lo flipas. Las lentejas, han hecho unas lentejas, bueno, geniales. Mañana nos van a hacer un desayuno, me han dicho que lo flipas y bueno, la comida va a ser genial. De puta mare, de puta mare. És molt bo això. Més feia temps que anàvem darrere de tornar a recuperar això i és molt guai, és molt guai. És molt guai. I més a gent que vingui a donar reforç d'altres barris i d'altres llocs. És de puta mare. Oi que sí, Jordi? Sí, molt, molt. De puta mare. Hi ha tants records aquí a l'Ateneo, Gavi? Tantes festes, tanta lluita que hem fet, tants cursos... Vull dir, aquest espai és que no es pot perdre mai, mai a la vida.